En aquest vídeo, com a continuació dels anteriors, parlarem de la nutrició enteral. Com vam veure, la nutrició enteral tenia uns avantatges respecte a la nutrició parenteral. De fet, és la tècnica d'elecció quan es requereix nutrició artificial, ja que, per una banda, és més fisiològica, els, aliment, els nutrients arriben directament a l'aparell digestiu, de forma que no hi ha atrofia de, de l'intestí. Per una altra banda, és més econòmica que la nutrició parenteral, és menys traumàtica i també presenta menys complicacions. Podríem definir la nutrició enteral com l'administració de nutrients a través de la via digestiva, utilitzant diferents medis per a eh, que, que eh, són diferents de l'administració oral convencional. Quan estaria indicada la nutrició enteral? La nutrició enteral estaria indicada en, tos, en tots aquells pacients que necessiten nutrició artificial, perquè no assoleixen els requeriments per via oral o perquè esta no, no està disponible, i estaria indicada en aquells casos en els quals estigui funcionant l'aparell digestiu. És a dir, aquelles persones que o no buiguen o no puguen, o no deuen utilitzar la via oral, estaria indicada la nutrició enteral i també en totes aquelles circumstàncies en les que l'aparell digestiu és funcionant. Quan estaria contraindicada? Lògicament estaria contraindicada en totes aquelles situacions en les quals l'aparell digestiu no funciona adequadament o bé s'hauria de deixar en repòs. Dins de les contraindicacions hi ha unes contraindicacions absolutes, com són l'ilion paralític, és, és obvi, si hi ha una obstrucció, per exemple, una obstrucció intestinal, no té cap sentit administrar els nutrients a l'intestí. També una, una obstrucció intestinal com a tal, eh, no com a, com a ilium paralític. Una perforació intestinal o una perforació de qualsevol altra part de, de l'aparell digestiu, ja que si no els nutrients acabarien, en el cas, eh, per exemple, acabarien al, a l'àrea peritoneal. I també en els casos d'una hemorratge digestiva Eh, greu. Per una altra banda, hi ha també contraindicacions relatives, és, és a dir, situacions en les que depenent de les característiques del pacient i de la situació de la malaltia, podríem optar per la nutrició enteral o per la nutrició parenteral. Aquestes situacions són la pancreatitis aguda molt greu i l'infart mesentèric. I per on administrem la nutrició enteral? Tenim diferents possibilitats. Per una banda, tenim la via oral, Seria en el que s'anomena un, un suplement i seria en aquells casos en els que el pacient, el pacient pot col·laborar i vol col·laborar. Perquè si no no podríem utilitzar-la. I és important tindre en compte que la fórmula ha de mantenir una sèrie de propietats organolèptiques, és a dir ha de tindre un, un bon sabor i un bon olor, perquè si no el pacient no la ingerirà. En aquells casos en els que no puga utilitzar-se la via oral o bé el, el no assolim els requeriments necessaris, tenim altres possibilitats. Per una banda, tenim la utilització de les sondes, que és la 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 forma més utilitzada de nutrició. Podria ser una sonda nasogàstrica, una sonda nasoduodenal o una sonda nasoyeyunal, en funció d'on arriba la, la sonda i on s'administren els nutrients. Per una altra banda, tindríem també la possibilitat d'utilitzar una ostomia, que com ara veurem és en aquells casos en els que es va a, a prolongar molt la nutrició en el temps. Podria ser una gastrostomia, quan es produeix l'administració directament a l'estómac, o bé una lleionostomia. Ge i de què depèn que utilitzem una sonda o utilitzem un, un estoma? Depèn, bàsicament, inicialment de la, de la duració. Si considerem que la duració de la, de la situació per la qual és necessària l'administració de nutrició interal és inferior a 4-6 setmanes, el que farem és un accés transnasal, és a dir, mitjançant una sonda. Si, pel contrari, el que aquesta situació va a tindre una duració superior a les 4-6 setmanes, el que farem és pot indicar una ostomia per a realitzar per ahir la nutrició. Tant en un cas com en l'altre, una vegada hem decidit una via o l'altra, el que hem de veure és, per decidir on, diguem, depositem els nutrients, és quin és el risc que té de broncoaspiració el pacient. Si el risc de broncoaspiració és baix, el que podem utilitzar és la, la perfusió a nivell gàstric, en aquells casos en els que hi hagi una desnutrició, un de xuper o bé una funció gastrointestinal alterada, utilitzarem una nutrició enteral contínua, però si això no, no corre, podríem utilitzar una nutrició enteral intermitent. Pel contrari, en el cas de que hi hagi un risc de broncoaspiració elevat, el que eh, utilitzaríem és la perfusió a l'intestí primo en funció de, de la tolerància, eh, podríem donar, eh, si hi ha tolerància a ritmes elevats, podríem fer una nutrició cíclica, però si no hi ha tolerància a ritmes elevats, el que faríem seria una nutrició contínua. Com he dit, la nutrició enteral és eh, fonamental per a, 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 assolir els requeriments que tenen els pacients, però hem de tindre en compte que també té una sèrie de complicacions complicacions metabòliques, complicacions gastrointestinals i complicacions també, podríem dir, mecàniques com a conseqüència dels aparells que utilitzem. Fins així el que volia comentar de la nutrició enteral i en el següent vídeo parlarem de la nutrició parenteral.